És la màquina més inútil del món. L'encens i ella mateixa s'apaga. L'home contra la màquina. Qui guanyarà? Amb aquest plat podem per fi menjar un flam sense acompanyar amb el dit. Són l'únic museu del món dedicat a invents aparentment senzills. A mi m'agrada que els invents tinguin l'impacte més gran possible sobre la societat, que no siguin invents per un nicho concret de la població i sobretot que tinguin un punt d'humor. A mi m'encanten els invents que a més et fan somriure. Aprimar-se és més fàcil amb aquest plat. No us sembla a simple vista, però hi ha la meitat de menjar. Tot i que si es tracta de guardar la línia, aquesta bàscula li traurà complexes. Compara els seus quilos amb els d'un personatge famós. Com la Marilyn Monroe, súper. Sí, ahora soy chiquito de la calzada. La màquina em segueix guanyant. Aquí hi ha un centenar d'invents. Amb aquesta fregona en microincorporat, les tasques domèstiques són més divertides. Amb aquest envàs no haurà de comprar mitja dotzena d'ous si només en vol un. I per què no? Uns mitjons amb DNI per evitar desemparellar-los després de la rentadora, màquines recollpilotes o aquesta cadira antiblaus, perquè... Me recuerda mucho cuando leía en la infancia los tebeos, los inventos del tebeo. Hay unos inventos que nunca te los imaginarías que pasan en la vida real. Perquè al final la màquina s'acaba sortint amb la seva.